El problema que té a l'hora d'investigar-lo és que no és una cosa material que puguem tocar ni veure com amb la resta dels estímuls, no? Diguem que entren en contacte amb l'organisme, hi ha una sèrie de receptors sensorials que processen una informació de tipus visual, auditiu, tàctil, el que sigui. El problema del temps és que al no haver un referent físic, material a fora i uns òrgans especialitzats en captar-lo, doncs el que podem fer és només investigar-lo a través de metodologies que ens permeten inferir com la persona l'estima o el percep sense que hi hagi aquesta correspondència entre un estímul real, diguem, en el món físic i un òrgan dins del nostre cos que el percebi. Llavors, el que parlem normalment és de canvi. Més aviat el que mesurem és el canvi que es dona a fora, entre dos estímuls, entre dos esdeveniments o el que sigui. També parlaríem de canvis a nivell intern de la persona que està percebent el temps. Com podríem parlar d'una percepció visual, auditiva, etc. El que passa és que el temps està, diguem, present en tota la resta de modalitats sensorials, perquè tu, per exemple, perceps un estímul auditiu, però alhora, al mateix temps, estàs percebent quan està durant aquest interval, o estàs veient una llum o un estímul llumínic, també pots percebre quant de temps està present aquella lluminositat, posem el cas. És a dir, que és com una propietat transversal de tota la resta de modalitats sensorials, diguem-ne. Es parla d'un concepte que és la metàfora temporal, que seria com els individus d'una cultura determinada situen el temps en relació a ells mateixos en un espai abstracte, diguem. Llavors, per a la cultura occidental sí que el temps estaria davant, és a dir, el futur estaria davant, el passat estaria darrere, el present no estaria localitzat en distància, però, com et deia, això és molt relatiu a la cultura on estem, perquè hi ha altres cultures, hi ha una molt interessant, que és una cultura que s'anomenen els aimares, és una cultura sud-africana, que ells el que fan és concebre l'espai i el temps d'una manera totalment oposada a la nostra. Llavors, per ells, el futur seria una cosa que està darrere, perquè encara no l'han vista, mentre que el passat, com que és una cosa que ja veuen i ja poden recordar, estaria per davant seu. I això és molt maco quan ho veus, hi ha vídeos que han gravat aquestes cultures com s'expressen, perquè en el llenguatge no verbal està reflectit aquesta imatge que ells tenen del temps i del futur. Fan ahir cap endavant, en canvi en farien demà amb un gest al revés del que faríem nosaltres, perquè per ells el futur, com que no el poden veure, se situa darrere seu. La noció temporal és un concepte abstracte i que triga molt de temps en desenvolupar-se. És a dir, amb un nen molt petit, de fet, ben bé fins que no tenen 11, 12 o potser més anys, no són capaços de ser precisos a l'hora d'estimar quan ha durat un interval, per exemple, o realment a situar cronològicament els esdeveniments dins de la seva pròpia vida. El que passa també és que amb els nens petits mostra molta variabilitat a l'hora d'estimar un interval. Tu li pots mostrar un estímul en pantalla i preguntar quant de temps ha estat en pantalla, per exemple, segons, normalment són segons més que minuts, el que es fa servir experimentalment, i el nen el que passa és que et farà una estimació però molt variable, és a dir, són poc precisos en aquest sentit. Un adult potser sí que està creant també un error, una distorsió respecte al temps objectiu, però és més consistent. Un nen petit, normalment, un dia d'un nen està en contacte amb un munt d'informació, un munt d'estímuls, la seva memòria s'està aplanant contínuament d'informació nova, el cervell també triga més en processar tota aquesta informació. El cervell normalment contrasta sempre el que tu reps, si aquest estímul que estàs rebent ja l'has vist amb anterioritat o ja tens una experiència amb ell. Si és totalment nou, diguem que requereix una mica més de processament, aquesta informació. Llavors, quan tu després, a posteriori, recordes una experiència, si ha estat més plena d'aquesta informació, també infereixes, perquè el teu record és més ric amb estímuls, infereixes que ha durat més estona. Llavors, els nens petits tenen experiències més riques, més noves al llarg de la seva vida, llavors les recorden també com un període més llarg. El que passa que a mesura que ens anem fent grans, a l'adultesa, diguem, seria més constant, però després es produeix un altre canvi a nivell de vellesa, perquè segurament només cal pensar en la situació d'una persona gran, sobretot quan viuen sols, que viuen en una vida molt rutinària. Normalment et diran que el pas del temps en el dia a dia se'ls fa molt llarg, però després, quan pensen a posteriori, diuen ostres, però ha passat un any volant. Això és una sensació que és totalment oposada a la d'un nen petit, en què els dies passen volant, però un any és una eternitat.
El món aquest de la perspectiva temporal seria l'estudi de com una persona se situa a si mateixa envers el passat, el present i el futur. Llavors, el que s'ha vist és que si hi ha una mena de biaix, una persona està molt centrada en el present, el carpe diem que diuen, molt típic en adolescents, per exemple, doncs aquesta actitud, o aquesta actitud temporal, que correlaciona, per exemple, amb les conductes de risc. S'ha observat que nois, adolescents que tenen aquest biaix cap al present són molt més proclius després a desenvolupar conductes de risc i, en canvi, a fer-ne menys de saludables. Llavors, el patró contrari s'observa amb les persones que tenen una perspectiva temporal futura, que són persones que potser són molt més responsables, molt més planificadores, i aquestes correlacionen menys en conductes de risc, en canvi més en conductes saludables. L'estudi de baix nivell, per exemple, del processament visual o auditiu, per exemple, se sap que percebem com a més llargs els estímuls auditius que els visuals, això també és un canvi d'estudi bastant ampli, però alhora són més ràpids en reaccionar davant d'un estímul auditiu. Per això, per exemple, els atletes surten al tret, quan escolten el tret, no davant d'un estímul visual en el que serien molt més lents, perquè el cervell, diguem que triga més en processar una informació de tipus visual que verbal, ja només pel fet de la demora, diguem, neuronal que hi ha entre la rebuda de l'estímul i el processament per part de l'àrea cortical que se n'encarrega. El temps vola quan ens ho passem bé. Doncs ara anem a veure l'efecte contrari. Si jo manipulo el temps i faig veure que ha passat poc temps, farem que la persona tingui un judici més positiu de l'activitat que ha fet. I hi ha un experiment que demostra que sí que va ser així. És maco perquè posaven estudiants en una aula i els feien fer una tasca molt avorrida, buscar una paraula concreta en un text, però molt avorrida. I l'experimentador li deia: estareu fent això durant 10 minuts. No tenien cap mena de, això sí, ni rellotges ni cap element temporal que els digués l'hora. L'experimentador marxava. Llavors hi havia dues condicions. En una, l'experimentador tornava al cap de 5 minuts i a l'altra tornava al cap de 20. Per tant, és com que s'enganyava temporalment als estudiants. Els deia: només porteu 5 minuts. En canvi, als altres deia: porteu ja 20 minuts fent la tasca. I el que van observar és que quan després havien de fer un judici de com d'avorrida o de divertida havia sigut aquella tasca, els estudiants que se'ls va fer creure que el temps va passar molt ràpid emetien judicis més positius respecte a la tasca avorrida que havien fet comparat amb el grup de participants que se'ls havia fet creure que portaven allà una eternitat. Perquè tu dius, quan tu passes bé el temps vola, però llavors l'efecte contrari seria que quan tu passes molt, molt, molt malament, el temps s'atura o va molt lent. I això és una cosa també a tenir en compte, perquè veiem els dos extrems. I això s'observa sobretot en casos en què una persona ha tingut un accident, per exemple, de cotxe. No sé, només cal que pensis si t'ha passat una situació traumàtica o la recordis. Normalment el que et dirà la gent és que aquells segons de l'accident li van passar eterns. I és una paradoxa també, perquè sembla com pot ser que un segon o 2 segons, que és el que trigues en col·lisionar amb un cotxe, després tinguis un record que han passat tantíssimes coses. És com que el temps s'atura en situacions de molt estrès o de molta secreció d'adrenalina, diguem. I, bàsicament, també hi hauria diferents hipòtesis del per què passa això. Hi ha un investigador americà que ho estudia molt a fons, això, que el que diu és que, clar, el cervell, en una situació molt estressant, el que li interessa és captar el màxim d'informació possible, registrar com a un tempo molt més elevat tot allò que està passant al seu voltant per intentar buscar una sortida o per intentar, evolutivament, té un sentit, intentar sortir d'aquella situació i captar el màxim possible d'informació. Però, clar, altra vegada ens trobem aquest efecte, com que el cervell, com que la memòria està en plena d'aquesta quantitat d'informació que ha captat, després sembla que el temps hagi passat molt, molt lent, que és el contrari que ens passa quan ens ho passem bé.